I defensa una meravella lliriana espectacular, l'ermita de Santa Bàrbara, amb gran tradició a la ciutat. Una ermita molt antiga, en un espai natural magnífic, on pots gaudir de les millors vistes sobre Llíria. L'equip de la Charcuteria Calguito respaldent com a meravella de Llíria el Tossal de Santa Bárbara. Desde la Asociación Elles Dones defendemos el paraje natural de Santa Bárbara como maravilla de Llíria. Elles Dones per Santa Bàrbara. Bona vesprada. El grup de danses i rondalla al Tossal estem ací per a defendre el que és la meravella lliriana, que és el Tossal de Santa Bàrbara. Sobretot per l'espai natural i emblemàtic que suposa per a Llíria. El Forn El Raval defensa com a meravella lliriana l'ermita de Santa Bàrbara, on podem gaudir d'unes vistes meravelloses de tot el poble de Llíria. L'Associació d'Ames de Casa i Consumidors Tirius Llíria recolza la meravella de Santa Bàrbara, perquè és una meravella molt lliriana i tots estem en ella. Recolzem a Santa Bàrbara. Visca Santa Bàrbara! Jo vote per Santa Bàrbara en record d'aquells xiquets que venien a jugar a unes runes que semblaven quasi màgiques. I també per tots aquells llirians i llirianes que venen diàriament per a visitar el seu paisatge i la seva natura després del que fer de cada dia. Per tot això i allò, vote per Santa Bàrbara.